Fixeu-vos quina metàfora tan fantàstica de l'equitat que és això dels micros. Si hi hagués un únic micro per tothom seria igualtat. Adaptar els micros a l'alçada de cadascú, a les circumstàncies de cadascú, és equitat. I avui, precisament, més que mai, segurament aquest és un concepte que hem de posar en valor i la metàfora dels micros ens va molt i molt bé. President, conseller, alcaldessa, diputats, diputades, delegat del govern a Girona, autoritats, amics i amigues, gràcies per ser aquí i gràcies per deixar-nos-hi ser. I en aquest apartat de les salutacions deixeu-me saludar especialment a l'exconsellera Marina Geli, que el fet de que sigui avui aquí representa també un altre símbol, que és aquesta continuïtat institucional, aquesta continuïtat amb els projectes, aquesta continuïtat del país amb les prioritats, que és el que ens fa forts. Si avancem, si afrontem els problemes, si som capaços de progressar, és quan hi ha una continuïtat institucional i quan els principis i els projectes i les prioritats de país es mantenen malgrat els canvis institucionals o malgrat els canvis aquells que estan al capdavant de les institucions. I si parlem de continuïtat, m'haig de referir al dia d'avui, evidentment, però sobretot el dia d'avui fa un any. L'any passat, aquesta jornada s'havia de celebrar l'1 d'octubre i no es va poder fer per la repressió policial, no es va poder fer perquè la policia va assaltar salvatgement els col·legis electorals on la gent pacífica i democràticament volia votar. I això demostra com la repressió és capaç de distorsionar no només la nostra convivència, no només la democràcia, sinó tot allò pel que val la pena lluitar. Per tant, gràcies per ser-hi un any després, gràcies per la dignitat de fa un any, gràcies per la dignitat d'avui. I això ens serveix per recordar justament aquells que no hi són. Parlàvem de continuïtat institucional, parlem dels que estan presos, dels que estan a les presons i dels que estan a l'exili, com el conseller Comín. Aquí, evidentment, va fer una aposta molt decidida, una aposta claríssima, un compromís evident del govern del nostre país per afrontar la salut mental com una gran prioritat, no només de la Conselleria de Salut, sinó, insisteixo, una prioritat del país. Per tant, conseller Comín, moltíssimes gràcies. El dia d'avui a mi em recorda bàsicament 3 missatges, segur que n'hi ha molts més, segur. Però fonamentalment a mi m'agradaria destacar-ne 3, que per mi són essencials. El primer, i s'ha comentat d'alguna manera, és el de trencar l'espiral del silenci. Trencar els tabús. Trencar aquestes barreres que fan que no parlem de les coses, que no les afrontem i sobretot una cosa encara molt pitjor, que és que generem estigmes, que generem etiquetes, que generem barreres entre nosaltres. Un dels conceptes que avui es posa en valor és el de comunitat. I la comunitat som tots i cadascun de nosaltres. I si no afrontem amb honestedat, si no trenquem aquest espiral del silenci, si deixem que aquests estigmes s'incorporin a la nostra societat, som menys comunitat del que voldríem. Som menys comunitat del que ens mereixem. Cal trencar l'espiral del silenci, no només pels estigmes, sinó precisament perquè aquests estigmes, aquestes etiquetes, aquestes barreres, aquestes distàncies fan moltes vegades que s'actuï tard, perquè recorre tard a les xarxes, a les infraestructures, recorre tard als serveis. Per tant, hem de ser conscients que ens cal trencar aquest espiral del silenci. I el Dia Mundial és un dia fantàstic per fer això. I que siguem tots aquí és important en aquest sentit, per trencar aquests estigmes, aquest espiral del silenci. Enllaço amb un segon missatge. És determinant, ho deia al principi quan parlava del conseller Comín o de la consellera Geli, la continuïtat de la prioritat política.
De res serveix que un dia fem una declaració, de res serveix que ens marquem un objectiu concret en una determinada legislatura si en els següents 4 anys no en fem pas. De res serveix que marquem com un ítem claríssim a l'agenda política una prioritat de país, una prioritat comunitària, si el govern que ve després no en fa cas. Quan es resolen les qüestions, especialment les qüestions de fons que té música, és quan hi ha un gran pacte de país, quan hi ha una gran prioritat de país, que no desapareix, que no es matisa, que no es difumina, encara que canvin els governs. I això és el que hem de reclamar, això és el que ens hem de reclamar tots plegats, aquesta continuïtat en les prioritats polítiques. I en aquest sentit, el 2017 es va fer un esforç importantíssim. Aquest esforç protagonitzat i liderat pel conseller Comín, que no hem de deixar perdre de cap manera. Al contrari, ens hi hem d'agafar i ha de constituir veritablement una gran prioritat de país. Perquè, efectivament, i aquest és el tercer missatge que crec que el dia d'avui desperta, és que la salut mental és un repte de país. Nosaltres, Catalunya, no té grans matèries primes. No pot competir amb materials, no pot competir amb grans reserves minerals, per exemple, amb altres països europeus o del món. Però Catalunya, si té una cosa, és la seva gent. Som nosaltres, els catalans i les catalanes. És l'energia humana que desperta aquest país, que desperta la nostra societat. I de què serveix tenir aquesta energia? De què serveix tenir aquest motor si en deixem una part de banda? Si no l'aprofitem tota? Si no la posem tota al centre? La gran riquesa d'aquest país és la seva gent. Tota la seva gent. Tothom. Tots els catalans i les catalanes. I en aquest sentit és evident que hem de fer tot el possible perquè l'equitat que dèiem abans sigui efectivament real. I puguem aprofitar tota l'energia humana d'aquest país, tota. Cadascú segons les seves possibilitats, cadascú segons les seves circumstàncies, però que no quedi cap català, cap catalana, cap ciutadà nostre arraconat, estigmatitzat, víctima de l'espiral del silenci. Mirem-nos als ulls tots i aprofitem l'energia que tenim tots. Aquests són els 3 missatges que per mi desperten el dia d'avui. I que, deixeu-m'ho dir així, connecten amb 3 valors que també són de país, que són una política. És a dir, aquests 3 missatges què ens aporten, què ens ensenyen a les institucions, què ens ensenyen en l'àmbit de la política? Doncs també 3 coses, i amb això acabarem. La primera és que ens hem de dir les coses com són, amb honestedat. Mirar-nos als ulls i explicar-nos la realitat. Res no avança, en cap àmbit de la nostra vida, res no avança si no som capaços de trencar, saltar els tabús i explicar-nos les coses com són. En política també. En política també. Honestedat. Explicar-nos les coses com són. I treballar. Res s'aconsegueix sense esforç. Res s'aconsegueix sense treball. Res s'aconsegueix sense lideratges, però alhora pencant, com els voluntaris, com les famílies, com totes les institucions, com totes les organitzacions, pencant, treballant. No hi ha cap altre secret. Cal ser-hi. Cal ser-hi i cal ser-hi junts. Hem de treballar conjuntament. Avui ens ensenyeu que les coses s'aconsegueixen si es treballen conjuntament. I ens ensenyeu una altra cosa, que crec que també ho hem d'aplicar a la política, a l'àmbit de decisions de les institucions, que és que les coses no s'aconsegueixen d'un dia per l'altre. No són automàtiques. Les coses s'han de batallar, s'han de treballar, i moltes vegades costen una mica més d'aconseguir del que ens pensàvem. Però avui precisament avui, cal, com deia l'Israel, conjurar-nos per seguir treballant junts, per seguir lluitant junts. Som una comunitat forta,
enfortim-la encara més, aportant-hi tota l'energia humana que és capaç de fer aquest país. Moltíssimes gràcies. Sí. Avui vaig a sopar amb ma mare i em va dir que no em deixaria sopar si no tinc una foto amb tot. Com comprendràs, me faré una foto. Sí, un selfie. Em tallo tots els protocols, em sap greu. Però una mare és necessària, que sí? I a més amb salut mental a darrere. Ara limpio. Molt bé, gràcies. Molt bon dia a tots. President, alcaldessa, consellers, autoritats, diputats, moltíssimes gràcies a tots, però sobretot família de salut mental, molt benvinguts. És un autèntic honor compartir aquesta estona amb tots vosaltres. I jo penso que avui és un dia molt important. Efectivament, l'alcaldessa ho heu remarcat. És un dia molt important per Girona, és un dia molt important pel model Girona de salut mental i penso que també pel model català de salut mental, que és allà on anem. Jo, com que veig que l'alcaldessa no se'n surt a l'hora de regular, diguem, la temperatura del sol, i abans de que tots vostès caiguin aquí absolutament deshidratats, intentaré ser brevíssim i limitar-me a uns quants agraïments, perquè penso que s'han fet uns discursos excel·lents. Moltíssimes gràcies pel punt de reivindicació que també hi ha hagut en aquests discursos. Perquè a vegades potser ens quedem només amb aquell punt d'agraïment institucional. A mi m'agrada que quan nosaltres anem als llocs, doncs evidentment que sí, la gent reivindiqui, ens reclami, escolta'm, això hauríeu de fer-ho millor, avanceu per aquí, clar que sí. Jo voldria, com s'ha fet també per part del president del Parlament, recordar tots els que no són avui aquí, recordar sobretot dues persones molt directament involucrats en tot el tema de salut mental. En primer lloc, el president Carles Puigdemont, alcalde de Girona. President a l'exili, que el 13 de març del 2017 presentava al Palau de la Generalitat l'estratègia 2017-2019 del Pla Integral d'Atenció a les Persones amb Trastorns Mentals i Addiccions. Jo penso que s'ha reivindicat com un bon pla integral que ara hem de desenvolupar certament, però aquest és un excel·lent punt de partida. El vam poder presentar a Palau. Ara a Palau hi tornem a ser els que volem continuar el seu llegat i per tant no tingueu cap dubte, família de salut mental, que el desenvoluparem i el tirarem endavant. El conseller té uns plans magnífics per tirar-ho endavant. I també esmentar també el conseller Toni Comín, efectivament, ja s'ha dit, però penso que hi ha un abans i un després de la seva gestió i va ser capaç de donar-se la importància que tenia el tema de salut mental pel país que volem. I aquí permeteu-me un segon agraïment que vull fer per tota la solidaritat de la família de salut mental. Mireu, totes aquestes associacions, tots els que esteu passant el vostre temps per fer el país que volem, aquest país cohesionat, aquest país més just, aquest país on tothom tingui les mateixes oportunitats. Jo, que porto pocs mesos en la presència de la Generalitat i en la política en general, mireu, en tots els àmbits de la vida que he treballat sempre arribes a la mateixa conclusió. El més important són les persones. No té cap sentit, cap govern que no treballi per les persones. És la clau de tot plegat. I el nostre país, que és un país que es vol solidari, que es vol fraternal, que es vol cohesionat, necessita precisament que posem el focus i l'atenció prioritària en la gent. Ho deia molt bé el president del Parlament, ho deia excel·lentment. És només treballant per la gent que té sentit la feina que fem des de les administracions. I en aquest país, si volem el país que somiem, la república que somiem, necessitem posar en el centre les persones. I per tant, que tothom en aquest país tingui les oportunitats per poder desenvolupar el seu projecte de vida autònomament, de manera independent. I m'agrada molt el lema d'enguany, comunitat i treball, perquè és exactament això, és a través de fer comunitat i de tenir totes les oportunitats per tenir un treball digne. En aquest país tothom ha de tenir una vivenda digna,
ha de tenir un treball digne i ha de tenir les possibilitats per poder tirar endavant els seus projectes de vida dignament. I en això estem, i aquesta és la prioritat del govern. Us desitjo a tots, a tota la gent que heu vingut a Girona, que gaudiu d'aquesta ciutat magnífica, però sobretot que aprofiteu també el dia per intercanviar experiències, perquè aquesta xarxa de cadenes, de complicitats entre vosaltres, la puguem aprofitar per reivindicar. M'ha agradat molt l'escrit que heu llegit de reivindicació. Jo vull també aprofitar, i me n'anava a oblidar, per excusar-me també en nom del govern de Catalunya dels retards que hi ha hagut en alguns pagaments que no s'han pogut efectuar i que han posat en risc precisament el que cap govern no pot posar en risc, que és les persones de les quals més hem de vetllar. I això ha estat en risc per l'aplicació del 155. Durant mesos, durant els mesos del 155, en aquest país ningú no va prendre cap decisió. Ens hem trobat expedients arxivats, pendents de gestionar, que ara, gràcies a una gestió també, un plus extraordinari d'activitat, a través de les conselleries, la d'Afers Socials, una de les més afectades, s'ha hagut de resoldre. Però jo vull també donar públicament, tot i que no, com us podeu imaginar, no fos pas per un tema nostre, però sí que penso que en nom de l'actual govern de la Generalitat hem de fins i tot donar excuses per aquella gestió absolutament intolerable que es va fer de l'article 155. Com sabeu, Israel estem ja solucionant-ho, estem amb les portes obertes, per favor, que si hi ha alguna cosa encara podem apretar, com dic, apreteu-vos. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, gaudiu de debò d'aquest dia excel·lent, d'aquesta ciutat excel·lent, gaudiu d'aquesta solidaritat. Jo quan vaig en aquests actes de salut mental, quan tinc la sort de tenir els companys del Pacte Nacional per les persones amb algun tipus de discapacitat, que és una de les prioritats d'aquest govern, quan podem afrontar tots els temes que realment són els temes que ens fan poble, tots aquests temes que ens ajuden a la cohesió i a la integració, no sé, jo penso que és un moment també de compartir una felicitat que penso que avui hi ha i una reivindicació que sempre hi ha de ser. Moltíssimes gràcies a tots. Sí, està enviadíssim. Gràcies, Quim. Gràcies a les autoritats. Res, poqueta cosa més a dir-vos. Jo sé que ens agrada molt totes aquestes bones intencions, però des de l'Associació de Salut Mental ens agrada passar a l'acció. Sí? Nosaltres tenim molta pressa i ens agrada passar a l'acció. Per tant, des d'aquí avui, aquest any volem, a veure si m'ajudeu una mica. Les frases és fàcil, salut mental, comunitat i feina. Sí? Per tant, demanaríem a les autoritats si poden fer una fotografia simbòlica amb el tàngam que tenim aquí, amb els colors, i mentre preparem una mica aquesta fotografia, donar-vos a tots i a totes les gràcies per venir avui a aquesta plaça, per aguantar aquest sol que ha posat la nostra alcaldessa, i dir-vos que cap a 2:45 vindran els gegants de Santa Eugènia i anirem tots caminant a dinar a Vistalegre. Moltes gràcies i recordeu, salut mental, comunitat i feina. Moltes gràcies a tothom! Tira endavant, Tots endavant, Dispensi. Què tal? Què opina de la salut mental dels joves? Quina és l'opinió de la salut mental actualment, dels usuaris? Tots, en aquest país, tots, joves i grans, tothom ha de tenir totes les possibilitats per tirar endavant el seu projecte de vida independent i autònom. És importantíssim. Ningú no es pot quedar enrere en aquest país que nosaltres somiem. Vale, moltes gràcies. Jo soc usuària de salut mental i soc de la Fundació Activament. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies per tota la feina que feu. Gràcies.